Vale, molt bon dia a tots. Jo pensava que no funcionava això perquè jo no era europeu, però agraint la invitació de participar en aquesta jornada tan assenyalada, vull recordar-vos a tots que també sóc irlandès i, per tant, comunitari i no solament anglès. Així que el títol de la meva intervenció, Sounding in Moral Virtue was his speech, and gladly would he learn and gladly teach, són uns versos del segle XIV que provenen dels contes de Canterbury de Geoffrey Chaucer, el primer poeta en llengua anglesa. Descriuen un dels 4 personatges idealitzats en el seu pròleg, el clergue de la Universitat d'Oxford. I la qualitat que destaquen m'ha semblat realment apropiada al meu amic i col·lega Jaume Pérez Montaner i em permetria d'afegir també a la seva companya Isabel Robles. Al llarg de les gairebé 4 dècades de la nostra relació, sempre m'ha impressionat la seva fascinació pel descobriment de noves perspectives que, a continuació, s'apressaven a compartir alegrement i de la forma més oberta. Curiosament, conec la data exacta de la meva trobada amb aquesta parella literària, tot i la seva condició de virtual en aquell primer moment. Corria l'any 1982 i un servidor, un jove investigador, en vies d'acabar la seva tesi doctoral, intentava trobar les referències que li faltaven per a tancar el projecte en la sala de lectura de la Biblioteca de Catalunya. Fou allà que em va arribar a les mans una revista de poesia o reduccions que contenia la joia inesperada de la traducció d'una sèrie de versos de l'americà E. Cummings. Sempre havia comptat el naïf nord-americà entre els meus favorits, però trobar-me cara a cara, això s'hauria de passar al... Sí. Amb la versió catalana d'un poema en particular, My Sweet Old Etc., sí, em va fer saltar d'alegria. La traducció era excel·lent. La meva felicitat, tanmateix, es devia més que res a qüestions de teoria literària i la seva rellevància a la meva tesi. Primer punt a subratllar. El treball de Jaume i Isabel és tan obert que no coneix fronteres. En el seu cas, la traducció i l'especulació crítica fan una mateixa disciplina. Des de finals de la dictadura, l'acadèmia havia seguit l'estela del positivisme. El franquisme havia cercat la destrucció de la cultura autòctona, d'efecte que la resistència universitària cercava de rectificar per mitjà d'un acostament historicista i una reconstrucció enciclopèdica. No sense una certa influència del leninisme doctrinari, la cronologia contextual dominava l'enfocament i la dinàmica generacional determinava la temàtica. Per tant, la decisió de traduir Cummings constituïa una presa de posició antitètica. La selecció d'un escriptor tan atípic, individual i enigmàtic refusava tot tractament totalitari o generalitzador. A més, el rebuig de Cummings de l'autoritat i de tota vinculació grupal confirmava la necessitat d'una metodologia alternativa d'assimilació basada en la flexibilitat temàtica, cosa que podem explorar amb una lectura del genial poema. I ara jo llegiré l'original anglès i vosaltres podeu seguir aquesta magnífica traducció. My sweet old etc. My sweet old etc. and Lucy during the recent war could, and what is more, did tell you just what everybody was fighting for. My sister, Isabel, created hundreds,
and hundreds of socks, not to mention shirts, flea-proof ear warmers, etc., wristers, etc. My mother hoped that I would die, etc. Bravely, of course. My father used to become hoarse, talking about how it was a privilege, and if only he could. Meanwhile, myself, etc., lay quietly in the deep mud, etc., dreaming, etc., of your smile, eyes, knees, and of your etc. A pesar del tarannà militar d'aquesta epístola des de la trinxera, Cummings sembla interessar-se més pel tema de la dona i la seva condició, de la qual ens ofereix 4 exemples. La tia Lucy de la primera estrofa seria la militant moderna i polititzada, evocadora de les sufragistes coetànies o la passionada i la Federica Montseny de la Guerra d'Espanya. La germana Isabel, dedicada al tricotatge filantròpic dels calcetins i passamuntanyes, seria la dona convencional d'instints materns. I, seguidament, la mare, la matriarca patriòtica i espartana de la tragèdia grega. Finalment, és clar, vindria l'estimada, l'objecte de desig, amb l'atractiu fascinant del seu graciós, etc. El context epistolar del dictat d'una carta ressalta així mateix el tema de gènere. En l'anglès de l'època, el que dictava la carta, sempre un home, deixava la tria de 3 possibles comiats, és a dir, yours sincerely, yours truthfully o yours faithfully, a l'elecció de la secretària amb la fórmula yours, etc. I fou ella, la secretària, que n'havia de triar el més apropiat. Així es comprèn la gràcia del títol entre la referència epistolar i eròtica. L'instint sediciós no triga a palesar-se, però, en el qüestionament reiterat de la convenció. Igual que l'irlandès James Joyce i Samuel Beckett, Cummings destrossa la seguretat dels valors del patriarcat mitjançant l'atac a la llengua de l'imperi. Això es veu immediatament en la càrrega contra la puntuació i, sobretot, en l'anàfora de la paraula llatina, etc. La seva repetida interjecció no sols compromet la sintaxi, sinó també l'efecte poètic, donada la seva destacada condició antilírica. I el principi social que Cummings sembla voler desestabilitzar és la subordinació que envolta la destinatària. El masclisme regnant queda compromès per la repetició anàrquica i torbadora de la paraula etc., que ocupa gairebé un 10% de la lexis. El seu significat del vers final, per exemple, sembla més crucial que un simple eufemisme. Semànticament, etc. implica una sèrie interminable de possibilitats, d'una forma pareguda a la noció derridiana de la différence. I si aquesta latència s'associa a la maquinària sexual femenina, el teu, etc., implica una polivalència impressionant, per no dir insuperable. Des de la trinxera, doncs, el soldat queda encisat, reflexionant no sols sobre l'atractiu corporal de l'estimada, sinó també conscient de la seva immesurable capacitat sexual. La traducció no és merament un exercici lingüístic. Les teories de més envergadura d'aquesta disciplina recalquen sobretot l'oferta d'informació que prové de la cultura d'origen a la cultura d'acollida.
I la invitació a una presa de posició feminista respecte de l'assimilació de la poesia implícita en la versió catalana dels versos de Cummings i, posteriorment, d'Anne Sexton, que Isabel i Jaume ens oferiren, no em pogueren impressionar més. Jo havia dedicat els últims 4 anys a defensar el mateix compromís en l'obra de Joan Salvat Papasseit, evident en la seva revista Un enemic del poble. Igual que Cummings, els seus versos eròtics podien pecar de convencionals, però revelaven una mateixa intenció sediciosa i proteïsme ideològic, comunicats amb una idèntica ironia maliciosa. La crítica a l'ús, tanmateix, seguia postulant explicacions positivistes a la seva rebel·lió. El de la Barceloneta fou pobre i malalt. La tuberlosi que li havia de dur a la mort prematura convertia en simple metàfora el seu cant a la revolució social, el gaudiment amorós i l'elogi de la capacitat femenina. Tota aquesta aventura sediciosa seria reduïda tanmateix a un innocent vagabundeig de la fantasia que als països catalans no implicava cap subversió real ni constituiria la més mínima intenció alliberadora. Davant aquest negacionisme no puc estar de comentar com el posicionament ètic de Jaume i Isabel, implícit en els versos de Cummings i d'Anne Sexton, em va animar a efectuar una interpretació similarment radical al poema més conegut de Salvat, Encara el tram. El fil narratiu d'aquest famós i preciós poema em va fer pensar de seguida en el plantejament cinematogràfic dels finals dels anys 70, la tesi de la crítica anglesa Laura Mulvey, que parlava de l'escopofília masclista que regnava filmogràficament, on les estrelles de pantalla estaven dotades amb la qualitat de ser contemplades, o en la terminologia de Mulvey, una to be looked at-ness. La compulsió voyeurista evocada ací pel poeta arriba a instal·lar-se a l'escenari per l'intercanvi verbal on l'agència masculina es comparteix amb un passiu reflexiu que recalca l'amenaça ambiental contra la noia. Fet i fet, la narració podria fer de seqüència cinemàtica. El cos indefens de l'objecte de desig queda trossejat cames, mà, cos, prendes, de la mateixa manera que els talls del muntatge cinemàtic inciten el desig de la mirada masculina per la sutura de plans de la física femenina. Tanmateix, el desenllaç acaba amb la sorpresa d'un final infeliç. L'anticlímax graciós ens revela que el bo de Salvat, abraçant una nova consciència, igual que Cummings, es nega a continuar participant en aquest exercici de possessió i de la forma més contundent baixa èticament del tramvia o, en altres paraules, baixa del tren, autobús o burro de la pràctica masclista. De tota manera, a l'inici dels 80, la traducció de Cummings ja ens havia demostrat que la poesia catalana podia apreciar-se des d'una perspectiva temàtica, ètica i formalista, és a dir, consistent amb les tendències de la crítica internacional, i tot això coincident amb la primera etapa de la carrera creativa de la Maria Mercè Marçal. Si fins ací hem vist que en el camp intel·lectual on treballa Jaume Pérez Muntaner la traducció juga un doble paper, no ens hauríem de sorprendre. La poesia participa també en aquest cultiu barrejat. De fet, l'extensió de la seva obertura és la millor defensa possible contra el perill del dogmatisme. Només cal pegar un colp d'ull al llistat d'autoritats adduïdes pel nostre company per apreciar la flexibilitat central al seu acostament crític. Yogi Lukács, Erika Jong, Walter Benjamin,
Paul de Man, Jacques Lacan, Slavoj Žižek, the New Criticism, last and not least, Harold Bloom. Seria en el cas de l'autor del cànon de l'Occident on més vaig poder coincidir, debatre i treballar amb Jaume, sobretot pel que fa a la promoció de Vicent Andrés Estellés. Senzillament no podia haver-hi escriptor més emblemàtic de la tesi de l'ansietat de la influència que el Burjassottir. La font de la creació lírica, segons Bloom, és l'escena primària del romanç familiar, l'assassinat simbòlic del patriarca que veiem en la celebració literal, en el cas d'Estellés, de la mort d'Ausiàs Marc en el seu 5è centenari, el 1959, que és evident en l'Engany conec, i l'acompanyant rivalitat entre germans tan típica del paradigma edipal dels versos del Gran Foc dels Gabons. La crítica literària, això no obstant, no ofereix solucions d'aplicació universal, igual que altres disciplines suposadament més exactes, com les anomenades ciències empresarials o econòmiques. Si una teoria no serveix, doncs seria més convenient abandonar-la i trobar-ne una altra. I a pesar de la seva devoció a l'acadèmic americà i l'èxit de l'aplicació de les seves perspectives a la tradició catalana, veig una dissidència apreciable en la resposta de Jaume pel que fa a la lírica anglesa. Discrepància que es fa notar en el medi creatiu de la poesia. Si per a Bloom tota crítica era poesia en prosa, jo m'atreviria a respondre que per a Jaume tota poesia és crítica en vers. Una sinopsi elemental de la tradició poètica anglesa, i per això vull dir de les nostres illes i no pas americana, destacaria la celebració de la natura per evocar el transcurs del temps, generalment amb ritme iàmbic i plena eufonia. L'evanescència de l'escena presentada, tanmateix, inspira una resolució enginyosament creativa que superimposa una visió compensatòria de permanència, concepte líric que queda manifest en dos textos paradigmàtics de la nostra convenció, el sonet 18 de Shakespeare i els Narcisos de Wordsworth. Una altra volta jo llegiré la versió original que podeu seguir per la traducció magnífica d'Eduard Vergès. Shall I compare thee to a summer's day? Thou art more lovely and more temperate. Rough winds do shake the darling buds of May, and summer's lease has all too short a date. Some time too hot the eye of heaven shines, and often is his gold complexion dimmed, and every fair from fair some time declines by chance or nature's changing course untrimmed. But thy eternal summer shall not fade, nor lose possession of that fair thou owest, nor shall death brag thou wanderest in his shade, when in eternal lines to time thou growest. So long as men can breathe or eyes can see, so long lives this, and this gives life to thee. Tot i metafòrica, l'expressió es comprèn de seguida. És d'una senzillesa eufònica que encisa completament. La superimposició de l'hivern sobre l'estiu, amb els seus atributs naturals, comunica en la segona estrofa el transcurs inevitable del temps. Tanmateix, la intrusió de l'art, l'acte creatiu del poema, ofereix una visió de la permanència de la bellesa del moment, convocant finalment el lector a fer-ne de testimoni. Ansietat bloomiana, trauma de l'assassinat del pare simbòlic, rivalitat entre germans, no n'hi veig gens. Només tinc constància d'una bellesa sensual que eternalitza un instant,
un concepte preciós i comprovat. 2 segles més tard, en plena revolució romàntica, trobem la resposta de Wordsworth. Una altra volta llig les 3 estrofes en versió original. I wandered lonely as a cloud that floats on high o'er vales and hills, when all at once I saw a crowd, a host of golden daffodils, beside the lake, beneath the trees, fluttering and dancing in the breeze. Continuous as the stars that shine and twinkle on the Milky Way, they stretched in never-ending line along the margins of a bay. 10,000 saw I at a glance, tossing their heads in sprightly dance. For oft, when on my couch I lie in vacant or in pensive mood, they flash upon that inward eye, which is the bliss of solitude. And then my heart with pleasure fills, and dances with the daffodils. Una vegada més, la natura proporciona la visió sorprenent i aclaparadora de la bellesa momentània, el dinamisme del ball dels narcisos, l'omnipresència floral amb la plenitud del seu ritme, rima i assonància, imbueix el vers amb una vitalitat que acaba convertint-se en transcendent. Al final, l'experiència s'ha transformat en espiritual i Wordsworth entra en una sincrònica comunió terpsicoreana amb l'emblema del renaixement primaveral. En termes de tema, contingut, estètica i resolució, el poema dialoga clarament amb la premissa de Shakespeare, però la neurosi tan fonamental en la percepció bloomiana brilla per la seva absència. Trobem la mateixa falta de trauma bloomià en la contribució de Jaume Pérez Montaner a la Convenció Anglesa, tal com queda palesa en la plec Màscares del 1992. La secció Poems de Merseyside d'aquest llibre té un significat especial per a mi, ja que evoca l'estada de l'autor a Liverpool quan vingué a la meva facultat com a professor convidat i el podíem allotjar en les residències del barri de Penny Lane, títol, com tots sabeu, d'una cançó emblemàtica dels Beatles, i a continuació d'un sonet latent i preciós seu que la doctora Irene Mira ens recitarà ara mateix. Gràcies, Dominic. Penny Lane, de Jaume Pérez Montaner. Només que el quelcom petit es despertà quan al cotxe em mostrares el carrer. S'enfonsava en l'oblit la melodia i altres noms sense arpegis. Melodies ja per sempre perdudes, Penny Lane. Remor de gerds i maduixes als llavis, cercles de foc en els ulls tremolosos, fulgor d'escuma i dent sobre la pell suorosa del ventre, la cintura on la pluja naixia cada nit, talment com ara, dolça i suau, música sense nom, suc de mores entre els pits, mentre els vidres s'entelen amb el teu alè i recordes Penny Lane, Rose Lane. Moltes gràcies, Irene. Primer de tot, la consistència del tema i estil amb la Convenció Anglesa és total. El pas temporal queda comunicat pel dinamisme, ja no la roda estacional ni el vol d'un núvol, sinó un viatge en cotxe, amb el rerefons sensual perible de la natura, gerds, maduixes, atributs corporals, fulgor, foc i alè. Aquest aire, el mateix del núvol de Wordsworth, s'ha convertit ara en un altre aire, la melodia dolça i suau de la música. I a pesar d'un tarannà de lleugera nostàlgia davant aquestes melodies per sempre perdudes, el record d'aquesta música i aquestes memòries es barregen al darrer vers per formar-ne d'altres noves. D'aquesta manera representen el contrari, és a dir, l'homòleg de la imatge perenne dels narcisos, la recreació que brillava repetidament per a Wordsworth en els moments de solitud.
Per tant, l'assimilació de la tradició que observem ací resta descansada, apropiada i dialogant. Per tant, la intriga que afronta el lector en aquest cas és aïllar no tant la tergiversació camuflada anticipada per Bloom i que trobem a Estellés, sinó la contribució a l'argument que el neòfit cerca d'adduir. Fet i fet, aquesta aportació fa acte de presència des de la primera frase i tipifica poema, secció i aplec. Em referisc a la inseguretat de la veu enunciadora. Recordarem que els il·lustres antecessors iniciaren els seus poemes amb tota la confiança del jo cartesià. Shakespeare, "Shall I compare you to a summer's day?" Wordsworth, "I wandered lonely as a cloud." Tot i això, la narració ací comença amb una clara divisió entre un tu i un jo, per acabar amb una vacil·lació de caire esquizofrènic al final, on el tu narrador sembla adquirir la condició d'un jo autobiogràfic, o més complicat, una tu autobiogràfica, confonent les dues persones. La fórmula arriba a ser una digna inversió de la declaració d'alteritat del poeta francès Arthur Rimbaud, citada tant a l'inici del segle passat. Je és un autre, jo és un altre, invitant una resposta finisecular similarment proteica, tu eres un jo. És més, la fragilitat del jo poètic forma el subtext de la col·lecció, on la primera persona verbal es troba en acusada minoria, cedint el protagonisme com a subjecte a totes les altres formes. El pluralisme d'aquesta altaritat potser es feia anticipar pel títol de màscares, vinculades semànticament a la paraula persona, amb les seves connotacions d'identitats múltiples, performance i festa de disfraços. El recurs repetit al dispositiu retòric de la veu fictícia en els poemes no fa sinó complementar aquesta polifonia. Significativament, la història que conten els múltiples parlants lírics al llarg del poemari és sempre la mateixa, des de la mitologia clàssica amb el plor dels 14 fills massacrats de la Níobe o la lamentació de pèrdua d'aquest mateix personatge o el plan d'enyorança dels 4 poetes àrabs bandejats de València cantat en el seu propi estil i vocabulari, a l'evocació de la crema de Xàtiva, tot és qüestió de mort i patiment efectuats per la intransigència d'una autoritat imperiosa tan i tan evocadora dels cataclismes del nostre segle passat. D'aquesta forma s'entén el resultant fraccionament psicològic, el trauma que caracteritza el poemari. El patiment evocat serà aguditzat, sens dubte, per catàstrofes, repressions i exilis provocades per dictadures més casolanes i viscudes en carn pròpia per l'autor. Tot i amb això, la celebració poètica d'aquesta patologia no és purament elegíaca. La insistència evocadora sobre el desdoblament de la personalitat comunica així mateix un avís supremament rellevant als nostres dies. Les filosofies que provocaren els cataclismes del món modern privilegiaren el jo cartesià triomfant i no dividit del Übermensch de Nietzsche, que els feixismes pogueren imposar d'una forma tan i tan desastrosa. Per tant, l'elogi compassiu, tot i planyívol de l'alteritat, ens alerta de la necessitat d'aquesta qualitat a l'època d'ara, la del retorn de la Guerra Freda i la resurgència d'instints imperials i totalitaris. La tendresa empàtica d'aquesta col·lecció, tot i la seva fragilitat mental, constitueix, de fet, l'alternativa.
la versió poètica de l'humaníssim tractat filosòfico-estètic de la Júlia Kristeva, étranger a nous-mêmes, estrangers a nosaltres mateixos. El seu missatge de solidaritat subliminal és més important que mai, ara que el Mediterrani ja no és un mar, sinó un mur excloent per la Unió Europea a l'estil de Donald Trump, i el govern britànic cerca de factuar a Ruanda refugiats de la guerra i els que busquen asil polític a la mare de les democràcies. Caldria proclamar-lo com fa Jaume Pérez Montaner a Màscares. Geno, l'aliè o l'estranger, no ve pas de fora, el portem a dins. En tots els camps del seu interès, la marca de la Casa Pérez Montaner és una invitació a participar en un debat que condueix inevitablement a una ampliació d'horitzons. Tal com he indicat avui, jo he pregaudit de la seva feina de traductor, he co-gaudit del seu treball d'investigador i he postgaudit de la seva creació poètica. Tanmateix, la paraula clau ací és precisament gaudir, que em remet a l'alegria que crec tan apropiada en els versos que comprenen el títol d'aquesta intervenció, Gladly would he learn and gladly teach. Gràcies, Jaume.